Sí, els caps d'estat començant, penso que pel don Juli César, allò que van matar els ídols de març, oi? I sobretot els moderns, oi? El cap d'estat aquí del Primo de Rivera, l'any 23, no sé quan va ser, el cap d'estat del Hitler, el cap d'estat del Mussolini, etcètera, diferents cops d'estat d'aquestos, i després estudia el cap d'estat de l'any 17, dels russos, dels soviètics, dels bolxevics. I ell diu, el Curcio Malaparte, que és un senyor misteriós, Curcio Malaparte té un nom italià, però és un austríac, és un jueu, que diu... molt misteriós, que durant la Guerra Mundial Segona anava per una banda i per l'altra de les línies, explicant coses, tota mena. Doncs aquest Curcio Malaparte diu que el cop d'estat de l'octubre d'allà de Rússia és únic, és nou. Tots els altres són clàssics, sí, aquest és nou. I explica en què consisteix, i diu que el mèrit és el Trotsky. Ell diu això. El Trotsky és un senyor també misteriós. El Trotsky estava als Estats Units, apoyat pels Estats Units, etcètera, etcètera. I quan el Lenin va ser enviat cap a Rússia, el Trotsky també va ser enviat, etcètera. Un senyor molt, molt especial. Doncs ell diu que el Trotsky va cridar amb un gran enginyer, no insinuo res, doncs amb un gran enginyer, i aquest gran enginyer doncs li va dir, tu t'has de buscar 10 persones que siguin enginyers. I li va buscar 10 persones que fossin enginyers de diferents coses que li va marcar, o que entre tots dos van buscar. I aquests 10 van buscar cada un 10 persones que eren tècnics, no eren enginyers, però eren tècnics. I per tant ja tenim un exèrcit de quants ja? De 100 o de 1.000? De 100. Doncs bé, llavors aquests 100 es van buscar cada 10 més fins a 1.000. Oi? Els de baix eren 1.000, aproximadament. Doncs que ja no eren quasi ni tècnics, sinó que eren peons quasi bé. I aleshores, doncs, aquests senyors van estudiar el planell de Leningrad i de totes les seves, no, del seu voltant, i doncs van encarregar amb un que tingués una aixeta de l'aigua d'un dipòsit, amb un altre que desconnectés l'electricitat d'una central, l'altre que canviés l'agulla d'un tren, l'altre que canviés l'aigua de la ciutat, l'altre que no sé quant, no sé què. I aleshores tothom, cadascú tenia un lloc estratègic. I llavors van fer un entreno secret, clandestí, i a les 12 del migdia un dia col·locar-se cadascú en el seu lloc i a veure si veia el que tenia de moure o el que sigui, no? I aleshores sí, va anar bé. I llavors diuen que el dia del cop doncs van donar ordres de que es col·lapsés tot i es va quedar tot col·lapsat. La Duma, que és el Parlament, va quedar a les fosques, el telègraf no funcionava, el telèfon tampoc, les vies de tren tampoc, l'aigua no hi havia, tot va quedar col·lapsat i es van rendir. O sigui que és l'altra versió, que és ben curiosa també aquesta. Doncs hi diuen que això són les tècniques modernes de cop d'estat, que les ciutats avui dia són tan vulnerables, són tan tecnificades i tal i qual, que es pot aconseguir això. Tot això són elements de judici, si algú vol fer algun cop d'estat, ja ho sap. Us adverteixo, us adverteixo. Va quedar tota l'energia elèctrica, de mig país, i va quedar tot paralitzat. A on, a Mèxic? Sí, a Estats Units va passar Nova York. 7 hores, durant 7 hores, no funcionava res. I el govern, doncs, vull dir, una por, però diu, això pot ser un cop d'estat. I no sabia ben bé què fer, però no els funcionava ni res, no? Sí, és terrible, és terrible. I no, de fet, no era res, no sé què va ser, però no va ser cap cosa política, no? Sí, però que podia ser. És que el que passa que, per exemple, la xarxa elèctrica pot passar per casualitat que un dia doni la casualitat que tothom engegui la rentadora, doncs la vegada. Pot passar això. I llavors s'escalfa tot i es fan tot. I això que va passar a Nova York va ser terrible. Va ser terrible, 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 perquè a més importen les conseqüències dels quiròfanos, la gent que està operant. Després resulta que a continuació a Nova York va passar, que tothom es va llançar als carrers amb els cotxes, va haver-hi una pol·lució terrible, terrible, els tractors no funcionaven, la gent s'ofegava, es moria. Va ser una cosa, un caos, un autèntic. Però alguna cosa d'aquestes, devia ser l'hivern, devia venir una onada de fred, es van posar massa calefaccions elèctriques, és a dir, una sèrie de coses que es van ajuntar per casualitat, i mira, li va donar una cosa d'aquestes. Bé, això... Sí. Llavors jo, encara que això sembli molt, molt diabòlic, doncs dir-ho així, però penseu que un cop d'estat d'aquest tipus es podria portar per gent no violenta, molt, molt, molt honesta, diguem-ne, amb ganes de fer el mínim de mal possible, oi, a base de vigilar que al canviar l'agulla del tren, avisar perquè el tren no es descarrili, sinó que quedi aturat, enteneu què vull dir? I col·lapsar les coses, és a dir, és una forma del que se'n diu, doncs, desobediència cívica. És una de les formes de la desobediència cívica. El sabotatge, ben pensat, que no faci mal, que no mati vides, però que col·lapsi. Jo vull dir, això són elements de força, que jo explico al poble, al poquet poble al qual jo arribo, no? Perquè tots plegats no tinguem aquest pessimisme que tenim i aquest sentit d'impotència que tenim. Hi ha molta cosa, és a dir, totes les coses de la societat van perquè el poble les fan ara, totes. I si el poble algun dia digués prou, s'acabaria. El que passa és que ens tenen dividits, enganyats, distrets, tot el que vulgueu, però de força en tenim tot el que vulgueu, tot el que vulgueu tenim. El que passa és que no la sabem fer anar, no la volem fer anar, o el que sigui. Això amb tècnics així tan llestos com alguns que tenim, ens ho podíeu preparar.
t'hem posat ullets de dimoni, ara. Ara explica, això t'hem posat uns ullets de dimoni, de malícia. És que el Manuel és una ànima angelical, però que treballa a la moto ibèrica. I llavors treballa en llocs molt delicats. I llavors allà els controls aquests l'han espantat, ha vist el diable. I llavors li posen uns ulls especials. No, vull dir que en general, Ivan no sé què, el 40%. Sí. Contínuament està passant això, està contínuament passant. Aquí només ho feien el Cara Cremada, el que em sabia que l'altre, és a dir, tota una colla d'anarquistes, durant el temps d'en Franco, doncs venien aquí també a fer sabotatges d'aquestos, però ho feien molts, com se deien aquells altres, ara no recordo cap més. N'hi ha un que encara viu, que el Reguant li ha fet un llibre, que el vaig saludar jo fa un temps. I hi ha 3 o 4 o 5 famosos d'aquestos anarquistes que vivien al sud de França, o al Rosselló, per allà. I llavors entraven per les muntanyes i posaven una torre d'aquelles elèctriques per la banda de Cervera que entregaven a l'aire, i així. I la Guàrdia Civil empaitant, i quasi els mataven. El Massana, un altre, dos, si en surten dos. Sabaters, no hi ha Sabaters. Sabaters, Germán Sabaters, 3, 4, sí senyor. Molt, molt. I al País Basc ho tenen, mira, ja ho sabeu, ja veieu com ho tenen. Però és que es pot fer molt de casa de vistes. Un exemple, no me'n recordo la pel·lícula, que si tu veieu un pèl un rom, un pa. I resulta que una persona avui dia funciona tot el tràfic amb un ordenador i és central. És qüestió d'anar, el teu ordenador agafa la cita de programació i canviar-la. Tot el rac de la sorra que va tan bé un rom, eh? Pot quedar moltes hores. Col·lapsant. I no passes, però ni tres mesos, eh? I és qüestió d'anar a un lloc que hi ha, i fer xup-xup-xup. Què passa? Que això també és molt fàcil dir-ho. És molt fàcil dir-ho, però està tot molt vigilat i costa molt introduir-se. Allí les empreses grans ja tenen tota la informació vital que s'està ja guardant duplicada amb un cost molt fort. Per casos d'emergència. La no violència, la gent només la imagina a base de vagues de fam i rebre patacades de la policia a l'esquena i coses així. Però la no violència té dos coses, que són la no cooperació i la desobediència cívica, que... Ara estàvem parlant d'una cosa que jo la considero desobediència cívica. Desobediència cívica vol dir fer coses, oi, que no són les de llei, les que estan, no, són normals. Oi? Però té això mateix, aquesta mena de sabotatges, té aspectes de no cooperació, de no col·laboració. No? Mira, sí, negar-se a fer una cosa determinada, oi? I sobre això hi ha un famós llibre, avui recomano llibres, avui m'he recomanat llibres. Doncs hi ha el llibre del Pedrolo, la novel·la del Pedrolo que es diu Acte de violència, que jo la recomano moltíssim. Acte de violència, se titula. I és una novel·la que fingeix una situació de dictadura i llavors doncs, la gent de la població doncs, vol treure's la dictadura del damunt i aleshores fa una vaga general. Però és una vaga general que el lema és molt senzill, quedeu-vos tots a casa. I només tenen aquest lema, i tothom es queda a casa. Són vagues, normalment les vagues clàssiques, la gent es tira al carrer a fer manifestacions, ve la policia, allà s'estoven i tal. No? Fugint per aquí l'altre per allà, entrant per l'altre carrer i tornant a sortir, totes aquelles coses que hem fet tantes vegades en les manis. Doncs això es tracta de no donar peu a la policia, res. Tu estàs a casa teva, ja està, tothom està a casa teva. No? Llavors tota la novel·la explica com va la vaga aquesta i el resultat. I el resultat ja llegireu si la trobeu, aquesta novel·la. Bé, total que ja tenim el Lenin que ja se va imposar allà. I aleshores, doncs, per una banda, va fer dues coses originals. Una d'elles és muntar el Ministeri de les Nacionalitats. Oi? I llavors ja és el que vam explicar, que va posar l'Stalin i van començar a organitzar totes les nacions i tot això. I una altra cosa original, que era més pròpia de la seva gran preocupació, que és la lluita de classes, doncs va ser el Ministeri de Planificació. És a dir, totes les grans empreses van ser el que se'n diu nacionalitzades, que s'hauria de dir estatalitzades, es van ser estatalitzades. I de tota manera a la Unió Soviètica encara van quedar moltes petites empreses particulars i comerços i coses d'aquestes que podien seguir sent particulars. Això ja ho deien en els seus programes. I qui diu això els xinesos també i els havien d'anar també, etc. O sigui que la gent es pensa que tot quedava socialitzat i no és veritat, no es quedaven les grans coses. I els terrenys també hi havia dues formes, unes que eren empreses de l'Estat agrícoles, en canvi altres que eren doncs, comunes, que eren autònomes, els colhoses que deien ells, que eren comunes autònomes autogestionàries. O cooperativitzades, autogestionàries, el que passa és que l'Estat els obligava a vendre a l'Estat el resultat, el preu que marcava l'Estat. El que passa és que ells podien portar la cosa com volguessin, però l'Estat els obligava a produir uns mínims i els obligava a tal. Doncs tot això va ser un canvi molt fort. I era el pas d'una economia de mercat a una economia planificada, una mica ja l'hem anat tractant al llarg de tota l'última exposició.
no sé si cal explicar-ho gaire més, eh? Jo, d'una manera caricaturesca, dic que el mercat estava malalt de pulmonia, llavors no sabia com curar-lo, li van tallar el coll i així es va quedar curada la pulmonia. És on es van quedar sense mercat. I llavors ha aparegut allà a la Unió Soviètica, doncs, el mercat negre, perquè sempre que està allà el mercat surt el mercat negre, sempre, a tot arreu. El qual vol dir que el mercat és una necessitat ja de la humanitat una mica evolucionada, que això ja ho vam parlar quan va aparèixer la idea de mercat i tot això, va aparèixer la primera pràctica de mercat. Però doncs resulta que amb això tenia raó el Lenin i el Marx i tots aquestes, que esclar, quan deixes el mercat lliure, doncs resulta que el pis gros menja el xic i tal, a passar-te totes les factures, els comprovants i tot això. Ja no sé què passa una mica més amunt, que ja les coses van de qualsevol manera, no? No, el que passa és que l'Estat no se n'entera d'això, només quan hi ha algun conflicte molt gros que atenta la seguretat de l'Estat, llavors quan hi ha una denúncia. Tal, però com que a més el sistema és tan podrit que tothom té coses per denunciar, tothom, quasi ningú denuncia, ningú fora de casos que se'ls escapa, llavors algun burro denuncia i llavors s'arma un marge i tal. No? O algunes, per exemple, una de les denúncies grosses va ser el cas Matessa. No? El cas Matessa va ser un intent del Fraga Iribarne de pujar a ell. El Fraga Iribarne en aquells temps era una persona, no sé si ara ho segueix sent, una persona que des del punt de vista econòmic, doncs ell personalment no tenia res a perdre ni guanyar, vull dir que no. O sigui, no tenia dels bruts, per dir-ho d'alguna manera. I aleshores clar, va poder denunciar-se que li passés res. Però a més va tenir sort, eh? I va aprofitar un buit de poder. I és que els de l'Opus s'havien incrustat en el govern i el Franco estava enfadat. Perquè els de l'Opus estaven intentant vendre Espanya als Estats Units econòmicament. I això el Franco no va voler mai. Franco va vendre Espanya les bases, va vendre militarment, es va vendre tot el que volguessis, però econòmicament no. No era seva la idea, era d'uns altres que el manaven, però era així. I Espanya era una autarquia econòmica. Mèxic, per exemple, jo tinc entès que té un 80% de la seva economia que és dels Estats Units. I Canadà, per exemple, en un altre aspecte, però també té l'economia. Llavors, clar, mana, no l'Estat Unit, de dins. No vulgui. En canvi, no, Espanya no. Espanya doncs, tenia un 80% de la seva economia que era pròpia. Era autàrquica. Molt lletja, molt estructuralment molt enredada, molt poc productiva, tot el que vulgueu, però era pròpia. I encara quasi bé ho és. Però des que ve l'OCDE no, eh? Des de l'OCDE doncs, fa com els de l'Opus. Els de l'Opus eren una quinta columna, això de la història de l'Opus molt llarga, però vaja. En una quinta columna, oi? I van començar a liberalitzar, van treure la llei del 50%, hi havia una llei que impedia que una empresa exterior pogués comprar un 50% de les accions d'una empresa. Ells la van treure. I van durar un govern, i després van caure, i només van quedar dos, l'Aurelio del Cardador i el López Bravo, penso, els dos no se van quedar. I en el segon govern hi van desaparèixer els dos. O sigui que els van anar traient. I esclar, llavors el Fraga va aprofitar que això li anava bé, i llavors va denunciar Matessa i tal. I diguin el que vulguin, el senyor aquell, diguem-ne com se diu, el Reyes Vilarreyes, doncs era un home que va fer algunes irregularitats, però tothom en feia, bastantes més que ell i tot. I a pesar de tenir un telègraf molt bo, i l'estava col·locant internacionalment i va ser una pena que es perdés allò. Però vaja, si feia trampes, oi? Deia que havien sortit coses que havien sortit i feien uns magatzems a fora que no hi havia res dintre i coses així. Feia trampes, però tothom ho feia, coses d'aquestes, és a dir, tothom feia totes les trampes que volien. Però hi havia una cosa de base que era econòmica, que era bona, que el telègraf era bo. Sí. Aleshores sempre que hi arribarem, no sé quan, però hi arribarem. Sí. Aleshores doncs, tot, ja tenim el Lenin allà i va... Això s'acaba dos quarts? Sí, eh? És que ja... Sí. Què? Bé, total, que ja està. Aleshores, no podem entretenir-nos molt i després de la guerra civil que va haver-hi després de la revolució i que la van guanyar, jo diria que el Lenin va ser ajudat pels jueus internacionals més poderosos del món a condició de que tolerés el Trotsky al seu costat, i aleshores doncs, tota la vella guàrdia dels primers revolucionaris del Lenin, la majoria eren jueus. El Marx, recordeu que us vaig dir que era amic del Disraeli, que era el primer ministre jueu d'Anglaterra, i els jueus estaven preparant l'alternativa del capitalisme doncs, dirigida per ells mateixos com una espècie de nova cosa dialèctica en joc amb el capitalisme, que era el marxisme. Això ja estava fomentat, però a condició de que no matés, sinó que anés construint cap a una síntesi. O sigui que era una gent molt intel·ligent, els jueus d'aquestes dels grans bancs i tot això, eh? O sigui que tenien el socialisme com una peça de recanvi. Això ho feien, ho han fet sempre, eh? Quan tenien la Coca-Cola, que ens van inventar-se els mateixos senyors de la Pepsi-Cola, perquè tota la gent que s'enganxés de la Coca-Cola menjés Pepsi-Cola. Doncs és exactament la mateixa tècnica, eh? Sí, normalment a tot arreu sempre tenen les dues coses i juguen la que els convé. Durant la guerra d'Argèlia ajudaven els felagues argelins, els lluitadors argelins, i ajudaven
en aquells Pied Noirs, en aquells blancs que hi havia allà feixistes. I quan els va convenir més de cedir, doncs van cedir. Quan, enteneu què vull dir? Que el joc que es fa sempre la CIA també el fa. Sempre juga a dos, com a mínim a dos. I això és una cosa que és important. Si va durant la guerra civil de Rússia, aquesta comunitat jueva internacional de grans banquers ajudava les dues bandes. I sembla que va deixar guanyar el Trotsky, perquè era el Trotsky. Si hagués sigut un altre no l'haguessin deixat guanyar, perquè era un preu que s'havia de pagar. I aleshores, el preu era que quan morís el Lenin el succeiria el Trotsky, perquè de Lenin no se'n fiaven, era massa rus i massa poc jueu. Enteneu què vull dir? I no se'n fiaven. I la condició és que el Trotsky portés l'exèrcit, etc. Però va passar que, això segons també ho diu el curs, la part, un detallat del que diria ara, que quan va morir el Lenin com que tenia, veia aquest problema, doncs va anar apretant l'Stalin, va anar ajudant l'Stalin per compensar el Trotsky. I aleshores, doncs, Lenin li van tirar un tiro amb un míting a la sortida d'una fàbrica, una dona que a més era jueva, que es deia Kaplan, doncs li va tirar un tiro. I aquest tiro sembla que era una bala enverinada per morir-se lentament. I es va anar morint lentament, molt lentament, va tardar un any o dos a morir-se. I aleshores, quan estava molt fotut, doncs no sabia què fer, pobrama, perquè estava veia que no tenia successió, allò que ni el Lenin ni l'Stalin eren, ni el Lenin ni el Trotsky eren tots dos suficients, és a dir, veia pros i contres de tots dos. I a nosaltres ens ha arribat, perquè estem a Occident, els contres de l'Stalin. A més, jo vaig tenir l'ocurrència de llegir una biografia així de l'Stalin escrita pel Trotsky. Però el Trotsky, com que és un home molt intel·ligent, doncs intenta ser el més objectiu possible, posar documents, és molt interessant, esclar, llegir aquestes coses, pots llegir-la també la d'Stalin feta per l'altra banda, i llavors ja tens tot, oi? Però a mi el llegir-lo pel Trotsky no em va fer més trotskista que pas llegir l'altre, al revés. O sigui, jo sempre llegeixo el dels altres per entendre-lo d'aquests. És a dir, que segur que el que el Trotsky accepta de l'Stalin segur que és veritat, perquè li retalla del que pot. No? I per tant ja saps les coses que són veritats. Llavors llegeix per l'altra banda i saps les altres veritats. I al final saps tota la veritat. Bé, això s'ha de fer. Que això són tècniques d'informació que la gent no té i que s'ha de saber llegir entre línies i saber que tothom diu mentides i saber trobar la veritat, no? Per contraposició de mentides. Quan el Lenin moria, bueno, per la via nostra, per la via que m'ha arribat a nosaltres, diu que el Lenin va reconèixer l'error seu de donar tant poder a l'Stalin. Perquè realment l'Stalin va anar amb poder, al final el mangonejava tot des de la burocràcia. Però també la inversa també és certa, que no s'enfiava el Trotsky. I aleshores va morir deixant-lo tot en l'aire, així. Però es veu que va morir en un moment en què el Trotsky estava malalt i el Trotsky va badar. I es veu que l'Stalin, segons diu el curs de la parte, va prendre la tècnica del cop d'estat del Trotsky i la va aplicar contra el Trotsky. I el Trotsky no va ser prou llest. És a dir, que en el morir Lenin, l'Stalin tenia els seus enginyers a punt, per dir-ho d'alguna manera, i va deixar tot el Trotsky, i el Trotsky no era el Trotsky sol, era el Trotsky i tota una sèrie de trotskistes que hi havia. Que en la història universal consta que va ser una lluita entre l'estalinisme i el trotskisme. I la realitat sembla que és entre l'estalinisme, és a dir, el marxisme nacionalista de la Unió Soviètica i el marxisme internacionalista dels jueus internacionals. Que això és el que sembla que va ser. De fet, la tesi més punxeguda que hi havia entre l'Stalin i el Trotsky és el que se'n diu la revolució en un estat o la revolució permanent. És a dir, l'Stalin defensava que una vegada aconseguit en un estat de revolució s'havia d'aguantar en aquell estat. I a partir d'allà anar aconseguint altres estats. I el Trotsky deia que en el moment en què la revolució es tancava en un estat deixava de ser revolucionari i s'ha de convertir en revolucionari. Perquè la revolució és internacionalista. I en el moment en què tractes de defensar l'estat ja no defenses la revolució de la classe treballadora, sinó que estàs defensant els interessos adquirits d'aquest estat. En aquesta lluita, en aquest plantejament, tots dos tenen raó. El problema és saber qui tenia més raó, oi? Històricament, si s'hagués seguit el contrari, hauria sigut més bones conseqüències o més males conseqüències. Però sempre que hi ha una cosa que tots dos tenen raó, encara que pot ser que un tingui una mica més raó que l'altre, doncs, suposant que guanya un dels dos, doncs guanya, però, com que l'altre també té raó, el seu guany és una victòria d'aquelles pírriques, enteneu què vull dir? Una victòria que porta unes conseqüències negatives dintre, que després es tenen de purgar. I si hagués guanyat el Trotsky contra l'Stalin, però el mateix al revés. No haguessin tingut el comunisme o el socialisme una espècie de base tan segura com és la Unió Soviètica i estaria saltant mates per tot arreu. No sé si m'enteneu el que vull dir. És a dir, l'avantatge del plantejament de l'Stalin és que tancava una cosa i l'assegurava. I tenia alguna cosa fixa segura. I llavors a partir d'allà podien anar creixent i fer-se forts. No? A partir d'aquí de fer-se forts amb allò, anar creixent. I està el Trotsky, el que volia estar sempre a la bona de Déu i així sempre, que és el que havia passat a l'anarquisme. L'anarquisme no ha tingut mai un territori propi. Què ha fet l'anarquisme? Enteneu què vull dir o no? És a dir, l'eficàcia és dir, mirem les coses. Jo, encara que jo ja sabeu que tinc una gran tendència no violenta, m'interessa molt tot. I de vegades penso que certes violències són més no violentes que certes no violències. Perquè mira, tots ens rentem les mans, som no violents, quedem a casa i tota la injustícia segueix funcionant.
Hi ha molta gent que és no violenta i està doncs, permetent. I de vegades els actes de violència doncs, permeten que en el lloc on s'estableix una altra forma doncs, és més just i tal, i allà doncs, tenen desavantatges. És a dir, el Gandhi doncs, va fer un acte de no violència molt gran a l'Índia, la va alliberar d'Anglaterra, però es van endavant a milions i milions de persones. A la Xina, de cop de canon, el Mao Zedong doncs, va expulsar tota la gent que hi havia. I mira, a l'Índia hi ha actualment, si no me'n recordo malament, doncs 700 milions d'habitants, i a Xina hi ha 800 milions, i una mica abans de Mao Zedong, abans de Gandhi, es moria milionades la gent a la Xina i a l'Índia, i actualment no es mor ningú de gana a la Xina, i en canvi a l'Índia doncs moren milions i milions de persones de gana. Què és més no violent? Fer una campanya no violenta que la gent se segueix morint de gana, o cops de canó i que la gent no es mori més de gana? Entreu la pregunta? És terrible, és una pregunta terrible, que és difícil de contestar. Perquè diran, home, però menjar i dictadura vols dir que... que d'això, però vols dir que no hi ha una dictadura a l'Índia, el que passa és una dictadura que en contra de ser monolítica és una colla de senyors rics que estan xafant els altres, o senyors de fora de l'Índia, el que siguin, també és dictadura. Vull dir. O sigui que la cosa, jo amb això no vull justificar la Xina, ni vull justificar la violència del tot. L'únic que dic és que no sempre la no violència és tan no violència, com abans he dit, oi, que l'humanisme a vegades és menys humà que l'economia que sembla deshumanitzada, doncs també aquí dic que de vegades un acte de violència oportú pot ser molt més no violent, mirat globalment, amb les seves conseqüències, que suprimir totalment internet i tenir la no violència. La violència. Sí, bueno, això és una altra qüestió també. Sí. Que aquest és un tema que no és on posar-lo, però que s'hauria de tractar. També. Perquè ens l'han deixat, perquè el del Gandhi bueno, va ser pràcticament simultània amb la Revolució Russa, i hi ha a més cartes del Gandhi, no sé si amb el Lenin, i hi ha llibres sobre la comparació entre Gandhi i Lenin, que són molt interessants. Ja el tractarem, doncs, si voleu, si et queden temps. Perquè jo voldria acabar el curs com a mínim el juny, oi? És a dir, que ja portem dos anys. Sí, és l'hora, sí. Tenem permís per marxar. L'últim dia ens vam quedar amb la sèrie aquella de les internacionals, recordareu? Estàvem parlant de les diferents internacionals revolucionàries i que n'hi ha tantes ja avui dia que un no sabia per on navegar. Refent una llavíssima i rapidíssima repassada, recordeu que la primera internacional és la internacional de tots els treballadors, oi? En lluita contra el capitalisme. Aquesta primera internacional es va disgregar amb els que van quedar i la segona que els que van marxar. Els que van quedar van ser els anarquistes, del Bakunin i d'altres, i els que van marxar van ser els socialistes, és a dir, es va partir. Primera internacional anarquista, segona internacional socialista o socialdemòcrata. Després la segona internacional es va escindir, cap a finals de segle, es va escindir amb els rigorosos que van marxar i van formar la tercera internacional, i els doncs, representa per tant una les reunions de la internacional, les reunions de caps d'estat, moltes vegades, la majoria de casos, oi? O de partits molt forts de l'oposició de molts països. És la segona internacional que va començar sent la socialdemocràcia, que era marxista i que s'ha anat transformant al llarg d'aquest segle i avui dia ve a ser una alternativa del capitalisme, oi? Que sembla socialisme perquè no n'és, almenys això és on s'ha vist més, sobretot ha sigut Alemanya, també Anglaterra bastant, però Alemanya doncs, ha vist claríssim que el senyor Willy Brandt doncs, ha acabat sent quasi diríem tan dur i tan dictador com a l'Adenauer o més potser. De tota manera, el Willy Brandt per exemple, si no ha fet més també ell t'excusa perquè no tenia la majoria absoluta i per poder tenir majoria absoluta en el Parlament, en el Bundestag, necessitaven la cooperació dels liberals. I els liberals els han posat condicions que rebaixen els seus plantejaments. De manera no vol dir que siguin massa alts els plantejaments, però baixa. Dintre de la segona internacional, que em vaig oblidar de dir-ho l'altre dia, hi ha dues tendències, la tendència una mica més radical i la tendència una mica més suau. En general, els països nòrdics tenen la tendència més suau i els països del sud tenen els més radicals. Dintre d'aquests més radicals hi havia el Mitterrand, hi havia el Mario Suárez, hi havia, deien, el Felipe González i també els Pertini, em penso que és, no, Pertini no, l'italià, no,
és, aquest és socialista, que ara em, no, em penso que aquest és un, no ho sé, va, ara no recordo qui és el cap dels socialistes italians, que és un partit petit a Itàlia. I en canvi, doncs, els països del nord, Suècia, Noruega, Dinamarca, Alemanya, tots aquests països, doncs, tenien un socialisme que era molt suau. A Suècia, per exemple, doncs, el país és socialista, ara ja no, ara hem tornat a guanyar els conservadors, em penso, però fins ara ha estat molts anys en socialista, però era un socialisme, que li deia el socialisme a la sueca, que durant un temps el Pujol va dir que li agradava molt, i ara ja no ho diu. Doncs aquest socialisme a la sueca és un socialisme fals, és un socialisme que tothom era socialista excepte els braços. Hi havia uns senyors grans capitalistes dalt de tot, i són, que feien el que volien amb els seus diners amb tot. I llavors aquests senyors doncs, permetien i inclús ajudaven a que una mica més avall que tot fos socialitzat, amb una socialització rica, perquè tenen molta pèl aquella gent, i tot resolt, tot ben d'això, una mica, un socialisme una mica, diríem, avorrit, però vaja, era un socialisme i estava força bé. També hi havia marginats i això, però vaja. I això ho feien per fer una mica de dic contra la Unió Soviètica, no? Perquè veiessin que per la banda d'aquí també hi havia socialisme. Això seria llarg d'explicar-ho, però vaja. Llavors, els més radicals eren els del sud, que inclús van estar a punt de separar-se, i és curiós que ara fa poc els anglesos, els laboristes anglesos, també s'han partit en dos grups, una socialdemocràcia i els laboristes, que són encara els radicals. Abans, dins del laborisme, estava tot barrejat. No? És a dir, que sempre la Segona Internacional té l'amenaça de la tercera, és l'amenaça del radicalisme, del radicalisme més revolucionari i no tan reformista. No? Ara, per exemple, a Portugal, el Mario Suárez, que era molt radical, doncs quan va arribar al poder es va desradicalitzar. És a dir, que es va trobar amb el problema de que la Unió Soviètica no l'ajudava amb crèdits i els Estats Units li retiraven tots els crèdits i que si es portava bé, doncs els Estats Units li donaven crèdits i llavors va tenir de portar-se bé. Si no es quedava sense res, les grans famílies que van quedar desposseïdes perquè la revolució dels treballs portuguesa va ser més forta que la caiguda de Franco d'aquí, molt més. O sigui, va haver-hi les 5 grans famílies portugueses, les 5 més grans famílies portugueses van quedar desposseïdes de tot el que tenien. Bancs, empreses, tot això va quedar tot estatalitzat. I això va ser molt fort. És a dir, que tots els monopolis portuguesos van ser desfets. En canvi, doncs, els monopolis o les multinacionals estrangeres no els van tocar. A pesar de tot, doncs, les multinacionals estrangeres van agafar por i van fugar capitals i aquests grans monopolistes interns doncs, també van fer tota classe de coses i de trampes i tal. Es van trobar molt ofegats. A Portugal, el senyor Oliveira Salazar, el que va ser l'últim, el Caetano aquell, doncs van deixar molt or, molt. Moltes reserves i s'han perdut totes, amb aquesta revolució s'han perdut totes, han volat. Després, doncs, com que van tenir que plegar a l'imperi colonial d'Angola i Moçambic, sobretot, i Guinea-Bissau i això, doncs es van quedar també. És a dir, Portugal tenia una certa grandesa gràcies a l'explotació de les colònies, al moment que se'ls va acabar l'explotació de les colònies, Portugal quedava reduït en un país de tercera categoria. A més, com que tenia, per exemple, Holanda també li va passar el mateix, però Holanda va saber ser llesta i invertir allò, amb gran industrialització de Portugal, no. Portugal no tenia gran industrialització, sinó que tenia unes estructures molt feudalitzants. Tal que Mario Suárez va trobar desbordat i al final doncs, la revolució de Portugal va cap enrere una altra vegada, tot cap enrere. Llavors, doncs, el Felipe González també per intentar governar està rebaixant, tant que ara rebaixa més que el Mitterrand, bastant més. El Mitterrand ha sigut el que semblava el més moderat de tots els radicals i no obstant doncs, ha aconseguit una victòria electoral i ha fet unes quantes reformes importants, tenim un programa molt ben pensat, i estan fent té molts problemes, ha nacionalitzat els grans bancs, les grans empreses, les empreses més grosses de totes, i doncs ha volgut reduir la jornada de treball, ha fet unes quantes coses bastant sèries, i tal. Ara també fa poc, bueno, i sembla que va tenir un cert èxit, és a dir, té molts problemes, però sembla que va tenir un cert èxit, el que passa que s'ha moderat també, manant s'ha moderat una mica. I tocava capital, no? Sí, se tocava capital, sí. Bé, llavors, doncs, a Grècia també han guanyat els socialistes fa poc, i també són bastant radicals. També són bastant radicals. Però aquesta radicalitat tota és dins del sistema occidental, amb retocs, amb alguns retocs importants, etc. Aquí quan es feia la Constitució, els socialistes doncs, estaven contents amb aquesta Constitució perquè encara que és capitalista i ho afirma, doncs ho afirma dient que és una economia de mercat la nostra. Però posa economia social de mercat. I la paraula social diuen ells que donen una mica de peu ja per fer alguna cosa i després més endavant en l'articulat més detallat doncs permet algunes coses més o menys interessants, algunes que no han servit a res perquè no les han fet servir. Ells pensen que potser quan manin els podran fer servir una mica. Com per exemple com se diu això? La incautació de propietats i coses d'aquestes per poder fer coses en comú o el que sigui, no? En cas d'aquest tipus, en la Constitució està permès això. Està, i algunes cosetes d'aquestes. De tota manera, doncs, de fet, va rebaixant. Han suprimit la paraula marxista en els seus estatuts
d'això, i cada vegada doncs, som més russos. De tota manera, amb el tema de l'OTAN s'han anat portant bastant bé, encara que tothom diu que ho és una cosa que ho han fet per l'electoralisme, però que si ens manessin haguéssim entrat igualment a l'OTAN. No se sap. Ja es veurà això quan manin ells, si, si ho són capaços de revisar-ho o no. No? Bueno, està així. Llavors, la tercera internacional la va fer Lenin amb els bolxevics a Rússia i altres partits a altres llocs, de tipus radical, de tipus doncs, revolucionari violent, preparant doncs, una lluita armada, la presa del poder per força i la dictadura del proletariat. Això són les característiques d'aquesta gent. No? I aleshores doncs, dèiem que l'Stalin més tard, quan va heredar del, quan va morir el Lenin, doncs, a Rússia es va partir l'opinió en dos trossos, i una banda va quedar l'estalinisme, que es podia definir com la revolució en un estat, i el trotskisme, que és la revolució permanent, o sigui, la revolució en tots els estats. L'Stalin va guanyar allà i va expulsar el Trotsky, i el trotskisme doncs, ha quedat com la quarta internacional, que existeix, la quarta internacional, que passa que té poc èxit. Pels nostres latituds, els partits que les representen són les LCRs, les lligues comunistes, la lliga comunista, la lliga comunista revolucionària, i coses d'aquestes, són els que tenen aquesta quarta internacional. A Anglaterra hi ha la, la famosa aquesta Vanessa Redgrave, aquesta artista, que és de la quarta internacional i que en fa propaganda. En aquella explicació de l'altre dia era com una espècie de roda, perquè doncs a partir del revolucionarisme aquell ja del Stalin i dels bolxevics doncs, ja era una cosa clandestina i era una cosa que ja negava el liberalisme, el partidisme, etc. Tendeixen a partit únic, etc. I finalment doncs, el trotskisme tendeix a una espècie de neoanarquisme, eh? És a dir, que s'acosta a la primera internacional encara que no està totalment de plena dintre de l'anarquisme. I això són les internacionals, i estan així, i a més d'elles molt subdividides, és a dir, que hi ha divisions i subdivisions i subdivisions, perquè la tercera, doncs, internacional avui dia, bueno, l'eurocomunisme actualment pràcticament ve a ser l'equivalent d'una segona internacional, és a dir, que és un reformisme, l'eurocomunisme. No puc tractar molt a fons, molt en detall, però vaja, no sé, si em van parlar una miqueta l'altre dia, no, de l'eurocomunisme no m'han parlat menys. No? Potser la característica més essencial de l'eurocomunisme, des d'un punt de vista polític, és la... l'afirmació de que l'estat del liberalisme, l'estat dels burgès, que havia nascut més aviat esquifit i petit, que els burgesos deien que l'estat no s'havia de ficar en res, que tothom fos lliure i fes el que volgués, i l'estat les mínimes coses possibles, allò de laisser passer, laisser faire, que deien, que l'estat tenia de deixar passar i deixar-ho fer tot, doncs resulta que l'estat liberal del lliure canvisme, contra el proteccionisme, etc., l'estat tenia de ser reduït al mínim, doncs no sé què ha passat, que al llarg del desenvolupament del capitalisme ha passat el contrari, no sé, que ha generat el contrari del que volia. De manera que l'estat ha anat creixent, i ara tothom, tots demanem a l'estat cada vegada més responsabilitats i que els semàfors vagin bé, que hi doni, ens doni escoles i que l'ensenyança sigui gratuïta i que tal. I cada vegada li demanem des de la... volem escola pública, volem la sanitat tal, no volem la sanitat privada. Cada vegada va assumint més responsabilitats l'estat i per tant es va fent més mastodòntic. Ja d'ell tendeix a engreixar-se, doncs imagina si a més tots els ciutadans li anem exigint cada vegada més coses. I d'altra banda, doncs els ciutadans, diu per exemple el Carrillo, diu que pràcticament tots vivim de l'Estat, estem dintre de l'Estat i estem en nòmina de l'Estat d'alguna manera. Estem pagant la Seguretat Social, que és una cosa que ha de controlar l'Estat, després ens beneficiarem d'això, els mestres, els metges, també cada vegada més la medicina, és a dir, cada vegada tots ens estem entrant més en la roda de l'Estat. I aleshores el Carrillo, en el seu tractat d'eurocomunisme, doncs diu que com que l'Estat és tan gros i tots estem dintre, no hem d'intentar assaltar l'Estat, el que hem d'intentar és transformar-lo des de dins. No? I això ja és un principi de reformisme molt clar, no? O sigui que el que hem de fer és col·locar-nos dintre, situar-nos bé el preu que sigui. I llavors cedeix, i els seus programes s'assemblen als de l'OCDE o als de l'Aliança Popular a vegades. No? És monàrquic, és tot el que vulgueu, és dir, totes les xarxes, reverències i totes les coses, no? I llavors, doncs, diu que una vegada situat dintre, llavors és quan és qüestió de donar el cop, no? I de canviar les coses. No sé, vosaltres jutjareu com ho estem fent, oi? Com estan aturant el món obrer, etc. No? En comptes de lluitar amb vagues contra el sistema, doncs organitzar-se política i sindicalment per aconseguir doncs, pactes econòmics i coses d'aquestes des de dintre, per la negociació, per la lluita política, etc. O sigui que ells apreten molt l'aspecte polític, molt. Les eleccions, el ser, estar ficat dintre del sistema. I això. Aleshores, doncs, ah, sí, llavors jo crec que són poc dialèctics amb això, perquè han oblidat que sempre que se genera una cosa molt, molt grossa, se genera el seu voluntari també molt gros. I soc de l'opinió que al costat del gigantisme de l'Estat, que realment és veritat, existeix,
doncs aquest mateix gigantisme ha generat un gigantisme de la marginació. I això és una cosa per mi importantíssima. És a dir, la marginació vol dir que si tots estem una mica dins de l'Estat, tots estem una miqueta marginats per l'Estat. I alguns molt. Potser numèricament el grup més marginat per l'Estat són els vells, els jubilats. Els jubilats, que són una quantitat enorme, milions, 6, 7, 8 milions, no sé quants hi ha en l'Estat espanyol. Doncs, què? Estem buscant? Pujant. És a dir, clar, el jubilat anterior era un jubilat pues, desgraciat, però el jubilat actual és prou culte per defensar-se, sap que té drets i que tal, i comença a donar guerra, no? I per altra banda no tenen els elements de lluita, com podria ser la vaga obrera, perquè ells ja no, si fan, ja estan de vaga, estan jubilats, ja no treballen, és a dir, que no tenen elements de lluita clàssics. Oi? Després al costat dels jubilats un altre element que també doncs, és molt nombrós és la dona. La dona cada vegada té més consciència de la seva opressió i com a mínim doncs, hi ha la meitat de dones, no? Una mica més de la meitat. És a dir, que si hi ha 35 milions d'espanyols, diuen, doncs almenys doncs, 18, doncs són dones de 8 milions, no? Per tant, de tota manera, la dona hi ha més conscienciades i menys conscienciades, però el sistema encara doncs, margina la dona d'una manera gran. Un altre grup molt important de marginats, si sabeu que estem parlant de milions, eh? Esclar que són una gent que estan encara una mica desdibuixats com a lluitadors o el que sigui, no? Però hi ha alguns que estan tenint més consciència que altres, però també passava amb la classe treballadora, no? Doncs no sé què ha passat. Un altre és els treballadors aturats. És a dir, els treballadors que treballen estan completament integrats dins del sistema i té raó el Carrillo. Estan tots ficats dins del sistema. I avui dia, doncs, com que el treball és escàs, doncs, els treballadors que treballen doncs, donen patadetes als treballadors aturats perquè no els vinguin a agafar el lloc. No hi ha manera, no gosen doncs, fer una campanya als socialistes i als comunistes dient que la gent doncs, no faci treball d'estes i que no facin un pluriempleu i que cedeixin aquell treball a tenint gens. Això no gosen ni plantejar-ho. Està prohibit, no? Sí, no sé si està prohibit o no, però es fan totes les que es poden. Parlant-hi. O per què? És que jo ja ningú estudio, ja perquè vaig fer uns tardes en el temps. Sí. Doncs la cosa és que els aturats estan molt fumuts. Estan molt fumuts primer perquè no tenen feina, perquè no tenen entrades, tal com està distribuïda la cosa avui dia, i després que no poden fer vaga, perquè ja estan en vaga també, i per tant no tenen l'èxit de la vaga, i per últim no tenen pràcticament la via sindical, perquè això és una cosa que no es diu gaire, però és així, és la sindical que els importa un bla dels prats, encara que deixin molt i alguna vegada facin alguna manifestacioneta de tant i tal, els importa un bla. No tindria de ser així, però és així. Sabeu per què és així? No és així perquè pels càrrecs sindicals, per elegir càrrecs sindicals, es necessita ser treballador en treball. És a dir, només es voten les empreses. O sigui que els aturats no voten. Jo per això els directius dels càrrecs sindicals els porten un bledo als aturats perquè d'ells no extreuen vots. No vull dir. Només es pot votar càrrecs sindicals i les votacions de càrrecs sindicals només són els treballadors que treballen. Els treballadors que no treballen no tenen ni veu ni vot. Esclar, llavors tenen ni defensa. Llavors, ja us he dit unes quantes de les marginacions, però us en diria moltes més, marginacions dels parrons de religió, de raça, de sexe, d'edat, els nens petits de salut, els malalts, després els psiquiàtrics, etc. I a més és una marginació que avui dia comença a ser una miqueta responsable, és a dir, que se sent marginada i que sap que n'és, etc. Jo arribo a la conclusió que al poble Carrillo se li ha oblidat com a mínim la meitat de la població, amb aquesta anàlisi que he fet. I és fatal això, una cosa fatalíssima. Cada vegada l'Estat va més a la seva i cada vegada la gent que queda per la cuneta. I aleshores, la meva opinió és que les classes socials, que és bueno, la divisió en dues classes oposades de la societat, de classe opressora i classe oprimida, ha canviat de línia. Ja no passa per on passava, ja no són els treballadors contra els patrons, sinó que són els marginats contra els situats. Marginats contra situats. Els marginats són els oprimits i els situats són els opressors. I per tant, la classe treballadora dels que treballen són opressors, no són oprimits. I per tant ha canviat la lluita de classes, ha canviat el plantejament, molt, ha canviat molt. I ara teníem de parlar de marginats del món uniu-vos. Marginats del món uniu-vos, no treballadors del món uniu-vos, sinó. Sí. I això, aquest canvi, és molt important. Avui dia, fixeu-vos, que totes les lluites reivindicatives fortes, totes les porten ecologistes que estan farts de respirar porqueria, les dones que estan fartes d'estar amargades, els antimilitaristes, que tots són un grupet de marginats, tot. Els jubilats, tot això que us he dit, els aturats, i tots aquests són els que van manifestacions salvatges, vull dir, espontànies, fortes, etc. Tots, fixeu-vos. I tot això se'ls escapa. Jo recordo, quan era senador, que els hi vaig dir als comunistes que feien la vida impossible, els hi deia, mireu, deixeu-me que jo me'n cuidi dels marginats. No us demano que us en cuideu, vosaltres ja sé que no us en cuideu, vosaltres aneu a buscar cadires.
Molt bé, aneu-les a buscar. Però deixeu-me en pau quan jo busco, treballo amb els marginats. En els vostres programes us heu guiat els marginats. No dieu absolutament res. No quasi bé res, només alguna cosa per el Suárez, cada vegada que es passen eleccions puja una miqueta el sou dels jubilats, oi? Però després els hi posa impostos, o el que sigui, els hi treu per una altra vegada. O sigui, queda tot igual. Però la gent no, només diu el primer i el segon no ho diu. I la gent s'ho creu, o tal, així. Però vaja, tots tenen petites demagògies d'aquestes, o populismes, no? Però en la pràctica no se'n cuida ningú. Llavors deia que em deixava, però ni això em deixava, ni em deixava, ni m'ho fotien tot a terra, tot. O sigui, terra calcinada, terra cremada. Però la majoria de gent quan parla de violències, de relacions d'un amb si mateix, no? En què les vol fer objectives i llavors imposar-les a l'altre. Llavors l'altre se'n resisteixen. Les verdaderes evidències s'imposen soles. I aquesta mena d'altres evidències que solem dir moltes vegades és coses que volem imposar als altres perquè no són. I llavors parlàvem també de la relació entre l'agnàtica, que és la intel·ligència, que és una cosa que s'ha dit, amb la realitat carnal, per dir-ho d'alguna manera, amb les estructures animals. Això avui en dia és un funcionament quintessenciat dels nervis animals. Llavors doncs, hi ha unes estructures animals, una part material de l'animal, una part diguem, estructurada, una part energètica o vital, i aquesta part animal doncs, expressa aquesta intel·ligència. I d'això en diem la cognàtica. La cognàtica vol dir que la gnàtica està en companyia de l'estructura, de la carcassa de l'animal. I és el que podríem dir l'expressió de la gnàtica. L'expressió de la gnàtica, doncs hem parlat de crits, hem parlat de fisionòmica, és a dir, moviments de la cara, i gestos en general, gestos de l'animal. No? I entre els moviments hi ha, per exemple, els moviments guturals, no? Hi ha el lleó que rugeix, hi ha el gos que borda, hi ha el tall que piula, i el més abans que xiula, i tot el que vulgueu, i cada cop fa la seva. Llenguatges animals, que són molt especials, i que s'estudien avui dia, els ocells, el llenguatge dels ocells, s'està estudiant, per exemple, els dofins, que sembla que tenen un llenguatge de dofins molt perfeccionat, etc. Tot això és la cognàtica, podríem dir, aquí surt el raó cognat. Però vaja, és a dir, que així és. El cunyat és una relació de... És que jo l'altre dia no vull explicar-ho tot, però vaja. L'altre dia vaig dir que de GN no solament surt la gnàtica, sinó que surten moltes coses més. Surten, per exemple, guinem, que és dona. Guinem. Guinem grec, que és dona. Aquí surt ginecologia. El gineceu. El gineceu, sí, exacte. És a dir, surt dona. I també surt nació, la paraula nació. En realitat, originalment tenia una G que va perduda perquè costa dir gnació. Però aquesta G hi és perquè la cognació, els cunyats, són el conjunt dels parents d'una nació. Els cognoms ve de... no ve d'això. Aquest co, en llatí, és cum. I això és grec, del tipus cum. I llavors, cum nomine, aquesta M s'ha convertit en una G, perquè quedaven massa igual a aquesta projecta, que s'ha convertit en una G. És cum nomine, és cum nomine, és cum nomine. I això és amb na, amb una altra cosa. Aquí faltaria la G, si de cas, que aquesta G no és aquesta G, no és aquesta G. Dret és la M, que s'ha transformat, sol cum. Dret, que s'ha transformat en G. Això és qüestió de tipologia. Doncs, els cunyats en realitat volien dir els parents. O sigui, els senyors que són d'una mateixa terra i d'una mateixa nissaga, no naixença. Això és la cunyata. I aquí sortia la nació. I tots els de la mateixa nació en diuen connacionals o cunyats. No entens d'on ve això. Ara, és curiós, a més, que la intel·ligència animal, la gnàtica, és nacional en dos aspectes. Nacional de néixer, i vol dir que la intel·ligència és una intel·ligència de tots els parents, que venen junts, que la tenen en comú, comunitària, nacionalment comunitària de tots els parents, o sigui, una societat només de parentiu, i a més, i la tenen per tant per herència, o sigui, que és una saviesa d'herència. L'herència transmet moltes més coses del que es pensem. L'altre dia em penso que va ser un altre que vau parlar del Rodríguez de la Fuente, que va ser aquí que va sortir això, no? Sí, que sí, algú va dir, que va demostrar que agafant
un ocell d'aquells que coven ous, oi? I separant-lo completament dels altres que no podien aprendre de cap manera, doncs va picar l'ou perquè sortís el pollet, oi? I per així no hagués sortit, s'hagués mort el pollet. Per tant, vol dir que aquesta picada no la té per educació, sinó que la té per herència. I hi ha una colla de costums o de comportaments, la paraula costum és humana, en rigor, oi? Una sèrie de comportaments que són transgressions. I és una part de la intel·ligència, és a dir, una part de la intel·ligència animal és per herència i una altra part de la intel·ligència animal és per educació. Per educació vull dir per transmissió, per aprenentatge, no? D'uns dels altres. I hi ha també molta més de la que sembla d'aquesta. Tot això, doncs, anem a explicar l'altre dia. Ens acaba el temps. Aleshores, avui volia explicar doncs, com una espècie d'introducció, que això és una miqueta pesadet, però jo després d'un any d'explotar-vos, la paciència, em penso que ja tinc dret a no fer coses de cara a la galeria, és a dir, de vegades veig com els carnets, perquè ell t'ho deixa el gust i tal, ara ja puc començar a collar una mica, els que veniu nous us fotreu una mica, eh? I he estat de fer coses una mica dures i així, perquè la vida és dura, eh? Que més tova, eh? Però vull dir, això també ho hem posat. Doncs, jo volia fer una petita introducció a tot l'aspecte econòmic que parlarem, eh? Hem dit que parlarem durant l'any. És a dir, que en tota la roda que farem, la roda humana aquesta, que estem encara en la fase animal última, no? Doncs, tota la roda humana, a part d'altres aspectes culturals i místics i tot el que vulgueu, hi haurà aspectes econòmics. I a més, jo diria que el desllorigador de la humanitat és l'econòmic. És a dir, el dia que es resolgui el problema econòmic es resoldrà amb altres problemes. I el problema econòmic encara es pot resoldre. I per això la humanitat es pot resoldre. I, per tant, és un tema important. Aleshores, el que volia en aquest moment era parlar de l'economia, o dit en un llenguatge més ample, l'utilitarisme d'aquesta fase animal, de les espècies vivents anteriors a l'home, en què consisteix el problema econòmic en aquests nivells, perquè totes les realitats noves, totes tenen en aquestes rodones, com que és rodó, igual com vas per la Terra abans de veure el sol i ja l'aurora, no? Qualsevol cosa de qualsevol punt ja es veu una mica els punts anteriors, i encara perduren els punts següents, i al final es perd el tot quan ja passa el punt de victòria. No? Llavors l'economia, que és una cosa pròpiament humana, doncs ja té unes arrels en els animals. Llavors el que volia avui, el que volia aquí, era parlar-vos dels mínims d'economia, de tema econòmic en els animals. I això és molt interessant perquè els plantejaments aquests que hem posat des del principi són els que ens donen les claus per resoldre el present i el futur. I per tant, doncs, comencem des del principi. Ara, el tema aquest, primer que tot dir allò que hem parlat abans del que és l'utilització de la ciència. Ja he dit abans que la ciència no ho explica tot, però hi ha coses que en ciència es poden explicar. I una de les coses que es pot arribar a ser científica és l'economia. Més, demostrarem que l'economia va ser la primera ciència que va haver la humanitat. Totes les altres ciències van derivar de la ciència econòmica. La primera mesura que va haver-hi en la humanitat va ser la mesura de mercat. I després va venir la mesura de longitud, la mesura de volum, la mesura de pes, la mesura de temps, la mesura d'espai, de capacitat i les altres mesures. És a dir, que la ciència aplicada a les coses no humanes és posterior a la ciència aplicada a les coses humanes. Però de les coses humanes el que és cienciable no només és el tractament de les coses que afecten l'home. És a dir, no és cienciable la consciència humana. I per tant, quan els senyors teòlegs ens posen tesis demostrables i coses d'aquestes i dogmes que són segurs i tot això, són pures borrades. És a dir, no existeix això. És a dir, tot el que és consciència, tot el que és esperit humà, tot això aquí en parlarem. Tot això és llibertari completament. Creador, llibertari i tal. I en parlem d'allò que hem parlat abans, dels intents de normalitzar l'ètica, que l'ètica és amb els costums. Doncs els costums humans no són cienciables. És a dir, no es poden reduir a ciència. Però sí que es pot reduir a ciència les coses que l'home necessita per la seva vida. I per tant, només pot fer ciència de les coses útils. I per tant, la nostra ciència econòmica és la ciència de l'utilitarisme. I encara diria més, si aconseguim fer ciència d'això, aconseguirem molta més llibertat per tot l'altre. I si ara avui dia hi ha tanta humanitat esclavitzada és per culpa de que no hi ha la ciència econòmica. Perquè ja ho diuen les estadístiques de l'UNESCO i de l'ONU i de la FAO i tal, que hi ha blat suficient per tothom, que hi ha tal... Això que diu la FAO, si hagués existit la FAO des de fa 4 milions d'anys, és a dir, des que l'home està al damunt de la Terra, hagués sempre dit el mateix.
hi ha suficient per tothom que vulgui. I totes les teories maltusianes que sobre humanitat encara no són certes, no sé si algú ho sabrà, però encara no són certes. És a dir, això de que aquesta tesi, oi, de que la, quan una mira es produeix tant i no resulta que la gent doncs, surten massa fills i llavors menja el que s'ha produït, torna a haver-hi misèria, no? I que s'ha de procurar frenar la població i tot això, tot això de moment encara és mentida. És a dir, és veritat tal com està organitzada la societat, millor dit, tal com està desorganitzada la societat. Amb aquests controls per part de poderosos de les riqueses, de les primeres matèries, de l'energia, dels acaparaments, de la moneda, etc., amb tot aquest merdi que tenen muntat, és evident que sobra humanitat a la Terra. I per això els paladins del control de la humanitat són els poderosos. Doncs són els que prenen la... Però l'home, la naturalesa té tanta riquesa i l'home té tanta intel·ligència que si no hi haguessin les barreres posades pels confusionistes, pels anticientífics poderosos, hi hauria de sobres, sempre n'hi ha hagut. És a dir, científicament sembla que hi ha hagut fam des de l'aparició dels primers animals fins a l'aparició de l'home. És l'era de la fam. Per què? Perquè les espècies animals s'han reproduït molt fortament sense cap barrera i necessiten un menjar molt qualificat, necessiten vegetals. I de vegetals n'hi ha menys que de minerals. És a dir, els vegetals tenen molts minerals i no se'ls han acabat pas. I en canvi, doncs, els animals es poden acabar els vegetals en segons quins llocs. I llavors tenen problemes. I ells no saben crear vegetals. Ho explico. Els animals no saben multiplicar els vegetals, però l'home sí. Enteneu què vull dir? És a dir, que els animals, normalment, tots els animals pateixen gana. Que passa que tots pateixen gana no ho saben. I no ho pateixen. Tots nosaltres, tots som bornis del tercer ull, tots. Però no patim gens perquè no en té ningú. Ningú se'n queixa. És veritat o no? Doncs igual, si tothom pateix gana, ningú pateix gana. Veieu això o no? És curiós, eh? Doncs els gossos, per exemple, i els mecanismes, això ja ho he estudiat perquè en aquesta fam he estudiat els mecanismes biològics del patiment de gana. I resulta que té el cos humà, doncs és una tonteria, tenir això és una cosa ancestral que no la necessitem perquè els homes tenim recursos de sobre per sobreviure, però a l'Índia ve més bon servei que els fa. Allà com que pateixen gana, doncs la immensa majoria, doncs tenen tota una sèrie de recursos. Tenim part de la, per exemple, de la cremada de la glucosa, doncs es poden cremar altres coses quan s'acaba la glucosa, doncs greixos, aminoàcia, proteïnes, doncs hi ha altres coses que totes donen l'energia necessària, donen el que es necessita per viure. I tot això són mecanismes que tenim dins de nostres i que la majoria de la població d'Occident que va tan tipa no els fa servir mai en tota la seva vida. I no obstant, qualsevol de nosaltres que no la fa servir mai es posa a fer vaga de fam i al cap de 3 o 4 dies ja se li dispara, canvia de metabolisme, ja no segueix el metabolisme clàssic, es passa 2 o 3 dies rabiant el cos, negant l'entrada d'emergència i exigint que es posin menjar de fora. I llavors es pateix, no? I no és negant, mateix algú per menjar, no? I de sobte fa un canvi de planca, fa plaf, i ja està, ja a fora ja no, llavors viu de dins. Llavors tens les obsessions de la fora segueixen venint, no? Però és una qüestió mental, no? Però de l'altre no veus un parell molt maco de xicots naturistes que abans assistim a un concert que vam fer, doncs diuen, i ells ho han experimentat, és a dir, jo he fet vagues de fam per motius polítics, però ells les van fer estrictament per exercici biològic, diria, no? I van fer, ells diuen que la saviesa antiga i tal, doncs, quan una persona doncs, no té gana, doncs no ha de menjar. I tots els animals quan estan malalts no mengen, se'ls va la gana. I llavors, doncs, de juny. I en general, la nostra humanitat, tal com ho diem des de fa uns quants milers d'anys, està tan espatllada que a tots ens convindria fer un dejuni llarg. Llavors ells diuen, tu et poses a fer un dejuni llarg. I ells diuen que ho has de fer ben fet, eh? És a dir, busques un estiu perquè no hi hagi problemes laborals, etcètera, i tu prepares, dius, un estiu central a la teva vida, i tu faràs un dejuni llarg. Llavors et busques un lloc determinat, tal, i llavors per allà no menges. Passes 2 o 3 dies buscant menjar, i si tu no et saps deslliurar dels teus fantasmes psicològics, doncs en un moment que això siga, perds la gana, i llavors diu que no has de menjar fins que no tinguis realment gana. Però quan diu això, vol dir que tens d'agafar el cap i ara per la finestra, no? I escoltar el cos, que és una cosa que no fa gaire a ningú. I llavors ell diu que, ells diuen que normalment amb el grau de pol·lució interior que tots tenim, fins al cap de 30 o 40 dies no tens gana. Això és una mini sensació a vegades que tens, per exemple, no tens gana, a mi he passat molta gana i no he pogut menjar, però crec que és humana la gana. Però ho torno a menjar. Sí, sí, sí. Però, xulina. Doncs ells diuen això. I llavors ells diuen, per exemple, que això que diu l'Evangeli, que Jesús va deixar una pràctica i després va tenir gana. Ho diu així, l'Evangeli, i després va tenir gana.
i llavors doncs, si jo presentar aquell dimoni que podria que convertís els pedres en pans, perquè aquestes són les companyies de comuns. Doncs diu, sí, sí, això és així, i ho va fer, tots dos van fer un temps d'aproximadament 40 dies. Això hi ha un llibre que se'n diu Sabolín, que explica tot aquest fenomen, i a més ho explica biològicament i una reacció del cos. La llengua, quan comença a canviar el metabolisme, es posa molt bruta, si és bruta, quan arriba un moment que s'acaba, es posa neta i diu, bueno, ara vinga, si no menges, quan tens gana, i és quan el cos comença a criar i es coneixi una gent. Sí, sí, i et dic cosa. I molts animals mengen cada 10 dies, cada 15 dies, cada quan troben d'això, i va estar dies i dies, i quan porten 5 dies d'un lloc corrent per la sala buscant una peça o el que sigui, estan fent servir el màxim d'energia. Oi? Més aviat al revés, quan vinen, se'ls llevan les energies de... Ahir van unes hores, uns dies, eh? O sigui que la fam és una cosa animal, perquè els animals no han sabut resoldre aquest problema. Llavors, no, encara falten 10 minuts. Sí, però menja el que el cap demana, i el cap és l'enemic del cos, és l'antagònic del cos. Això ho hem de veure tota la roda aquella, eh? Com s'enfrontava el cap amb el cos. Pots menjar amb tranquil·litat qualsevol cosa o... Si tu tinguessis un sentit ben protegit de totes les insinuacions del cap, entens? I qui diu del cap diu dels del voltant, que també s'insinuen cada cosa, eh? O de vegades s'insinuen amb ells que es mengen uns tecs enormes i tu estàs veient, saps? I etcètera, etcètera. Però sí, sí, en realitat tenim dins del cos la norma per anar recuperant-nos. Ara, com que estem espatllats de tot això, a vegades és millor tenir un directori, una recepta, i que digui com ho tens d'anar fent. L'entorn tampoc t'ajuda a saber què vol. Estem tan artificialitzats que hem perdut aquestes gnàtiques. Tot això és intel·ligència gnàtica perduda. Oi, que ho entens? Tot això que estem dient és intel·ligència gnàtica perduda. Hi ha una quantitat d'intel·ligència animal impressionant, però la tenim molt espatllat, els homes, molt. I recuperar-la seria molt útil. El pròxim dia, farem una petita introducció sobre el que és el procediment científic, sobre els requisits de les presentacions científiques, i després doncs, explicarem una miqueta la definició del que és l'ús, la utilitat, les coses utilitàries, els béns d'ús, que és la base de tot el tema econòmic. El mateix Marx doncs, comença distingint el capital de Marx, comença el primer capítol, està distingint entre el valor d'ús i el valor de canvi. No? Doncs, el canvi, tardarem molt a trobar-lo, el canvi vindrà molt més endavant. Estem a nivell animal i els primers homes doncs, no feien canvis, només feien posaven. Doncs el valor d'ús, i llavors tota una sèrie de conceptes d'aquest tipus, no? de derivats d'això. No? Llavors una formuleta matemàtica, molt simple, no? Del que és l'utilitarisme biològic, prehumà. D'acord? I després passarem endavant amb altres coses. Que volia, no vull parlar ja de... Sí, sí.
Gràcies.